Plou a tongades sobre la nostra comarca, però no ens ha d'estranyar aquest fet. El que sí que em xoca és que ara diu el Consell d'Europa que no disposa de fons per poder atendre la sol·licitud feta per l'estat espanyol perquè el català, el galec i l'euskera siguin considerades llengües oficials. No cauré amb l'eslògan concebut fàcil de Espanya ens enganya, però deixaré caure que igual els informes necessaris no disposaven de la consistència social o política necessària o que davant les excuses plantejades per la Comissió no han estat rebatudes amb consistència. De qualsevol manera vull fer una aportació gens capciosa. Portem invertits, que jo sàpiga fins ara, més de 71.000 milions d'euros en material per sostenir una guerra que es troba en el seu 568 dia d'existència i no disposa de deturador. Però a més és que ningú ha alçat la veu en aquest sentit.